Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic número 49 de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Hi ha tres grans corrents de les historietes a nivell mundial. El còmic europeu, que és el tipus de còmic que es produeix a Europa influenciat per l'escola franco-belga, el còmic americà, que pot ser de superherois o independent, i el còmic asiàtic, on destaquen el manga japonès, el manhwa xinès o el manhwa coreà. El còmic europeu té un estil molt marcat, influenciat per la bande dessinée francesa i belga, que és la manera com els països de llengua francòfona diuen el còmic. Tenen característiques com que les històries es recopilen en àlbums de tapa dura que contenen entre 40 o 60 pàgines. Tenen un nivell de detall molt alt al dibuix, ofereixen històries amb guions molt treballats. És un estil de còmic permeable que accepta influències del còmic americà o del manga. Els àlbums tendeixen a poder llegir-se de manera independent, malgrat formin una sèrie. Normalment només hi treballen un màxim de 2 autors i, si de cas, un colorista. I pot passar molt de temps entre la publicació d'un número i el següent. Sèries molt populars d'aquest estil són, per exemple, l'Astèrix de René Goscinny i Albert Uderzo, el Lucky Luke de Morris i Goscinny i les aventures de Tintín d'Hergé. Originalment, les tires de premsa i els còmics a Europa copiaven l'estil americà. No existia una tipologia de còmic europeu com a tal. El còmic europeu, com el coneixem avui, va néixer a Bèlgica als anys 20 del segle XX. La premsa catòlica belga va decidir incloure a les seves publicacions historietes per a nens que es distribuïen en centres escolta i centres educatius lligats a l'Església Catòlica. Va ser en aquests anys quan Hergé va començar a crear les seves grans obres. El seu èxit el van convertir en referència en quant a contingut i estil, creant el que es convertiria després en l'Escola de Brussel·les, conegut com a Línia Clara. Com hem dit, el pare de l'Escola de Brussel·les va ser Hergé, que va desenvolupar aquest estil dibuixant a les pàgines de la revista Tintín d'Ediciones Lombard amb seu a Brussel·les. Les característiques: es delimiten les figures mitjançant una línia contínua molt marcada, el que es coneix com a línia clara. Es degraden molt poc els colors i es fuig els clarobscurs. Es tendeix a representar la narrativa clàssica en el muntatge de les vinyetes, en requadres o en rectangles i amb unes dimensions uniformes. Se sol subscriure el gènere de la historieta d'aventures. Es tendeix a congelar el moviment usant molt poc les línies cinètiques i s'emmarquen els personatges gràficament caracteritzats en un entorn realista molt ben treballat. Personatges típics d'aquesta tendència són Tintín, Black and Mortimer, Yokozuna, Ray Banana, Alix o Lefranc. Un altre punt important en l'origen del còmic europeu el trobem als anys 30 del segle XX a França, on els editors francesos van veure que l'estil de revistes belgues els permetia guanyar molts diners i saltar-se la censura. Van començar a aplicar el mateix format de revistes que a Bèlgica. Aquí, a l'any 39, trobem un personatge, Josep Gigé Guillain, que va passar a treballar a l'editorial Dupuy i que seria el pare de la segona escola del còmic franc-belga, l'escola de Marcinelle o de Charleroi. Com hem dit, Josep Gigé Guillain va ser l'iniciador de la tendència de l'escola de Charleroi, amb l'editorial francesa Dupuy. Aquesta escola va influir notablement a les generacions dels 57 i dels 70 de l'escola bruguera espanyola. Les característiques: s'introdueixen molts degradats i taques de color. S'exploten les formes arrodonides fugint dels angles. S'emprea el clarobscur per crear efectes dinàmics i dramàtics. Es descriu i emfatitza tot el moviment, sense escatimar en recursos cinètics. Es barreja el realisme amb la caricatura. No hi ha temor de representar els personatges de forma grotesca. I les històries surten del mar de l'aventura per centrar-se en els gags i les situacions quotidianes, amb espai per l'absurditat i en especial per la paròdia. Per exemple, personatges d'aquest estil són Spirou, Natacha, Gaston el Gafe, Lalo Lalley o Isgonut. Avui en dia tothom hem sentit parlar de còmic franco-belga, però aquest terme va aparèixer a la postguerra com un element econòmic i polític a França i a Bèlgica. Tot té a veure amb la Guerra Freda
i la lluita contra l'imperi cultural americà que s'estava apoderant d'Europa. De fet, col·lectius cristians i comunistes van decidir lluitar contra la desmoralització de la joventut i van tornar a llançar novament les seves pròpies publicacions per combatre la colonització del còmic americà, que s'havia imposat a tota Europa amb l'aparició de les forces aliades que triomfava en aquests països després de la Segona Guerra Mundial. La idea era crear un producte que tingués una autonomia cultural respecte al còmic americà. Són exemples el setmanari comunista francès Vaillant i les editorials belgues Depuis amb els seus setmanaris Espiró i l'editorial Casterman amb Tintín. A part d'això, a la dècada dels 50, les editorials belgues i després les franceses van desenvolupar els àlbums en tapa dura, una de les característiques del còmic europeu. Aquests àlbums recopilaven les sèries favorites del públic publicades a les seves revistes. Aquest model ha perdurat fins avui a tota Europa. Parlem una mica de la situació del còmic a Espanya. Avui en dia la cosa està bastant diluïda, però moltes de les tendències actuals venen de les tres grans escoles espanyoles. Una va ser l'escola Bruguera, que juntament amb l'escola valenciana i del TVO són les tres grans escoles del còmic espanyol. L'escola Bruguera va ser un estil transgressor que va aparèixer a partir dels anys 40 del segle XX i que va popularitzar arquetips de personatges que satiritzaven d'una manera molt particular i reconeixible. TVO va ser una revista de còmics catalana que va aparèixer el 1917 i que es va publicar amb interrupcions fins al 1998. Fins i tot del títol de la revista ha sorgit el terme TVO, que a Espanya és sinònim de revista infantil il·lustrada. Es coneix com a Escola Valenciana la generació d'autors de còmics que van treballar per editorials com Editorial Valenciana o Maga o Editorial Creo i la premsa de València als anys 40-60 del segle XX. Aquestes tres grans èxits han marcat les tendències actuals del còmic a Espanya. Parlem ara del còmic a Itàlia. A Itàlia el còmic s'anomena fumetti, des de les primeres publicacions al Corriere della Sera a l'any 1908. Existeix també un sector del mercat molt ampli de seguidors de Topolino, el nom italià de la revista Don Mickey, que estava realitzada al país per autors locals de gran talent. Grans autors del fumetti coneguts a nivell mundial són Guido Crepax, Ugo Pratt, Milo Vanara, Paolo Eleuteri Serpieri o Bovi. En l'evolució del còmic europeu trobem una nova tendència, la Nouvelle BD. És un moviment que engloba diverses línies estètiques i d'autors d'estils diferents, però que estan al voltant de l'auge de la banda dessinée com a novel·la gràfica. Tot s'origina amb el francès Jean-Christophe Menot, que defensava l'existència d'un model d'historieta allunyada dels estereotips, que podia sortir del gènere només per a públic infantil i juvenil, i que podia generar productes de qualitat comparable a la literària fent servir el còmic. I a partir d'aquí tenen com elements comuns tots aquests autors el rebuig a les fórmules comercials dels personatges del còmic. El dibuix ha de reflectir situacions i experiències vitals. El guió i el dibuix ha de ser comparable a la literatura. Tenen un gust per crear un contingut d'interès cultural, fan servir molt el blanc i negre i cerquen formats lliures, a fi d'assemblar-se a la novel·la. Fugen així del format típic europeu de còmics de 40-50 pàgines i solen ser molt més llargs, tenen moltes més pàgines per explicar les històries. Podem destacar autors com Pasqual Rabater, Nicolas de Crécy, Marjane Satrapi, Guy Delis, Manu Larsenet o Bolet dins d'aquesta tendència. El còmic europeu es diferencia també del còmic americà i del còmic asiàtic amb el format. Als Estats Units el còmic naixien de tires diàries dels diaris o els seus suplements per després passar els comic books de grapes als quioscos. A Europa, les publicacions còmiques i satíriques del segle XIX van passar a revistes de còmics. Aquestes revistes recompilaven entregues d'aventures curtes o llargues que es publicaven per capítols. Més endavant, les historietes que millor funcionaven es recopilarien en els coneguts àlbums europeus, el format més habitual avui dia. Així, dins el còmic europeu trobem tres tipus de publicacions. Per una banda, les revistes d'historietes, que tenen periodicitats setmanals o mensuals, fetes en paper de mala qualitat, on hi trobem històries curtes de diferents autors i temàtiques. Per exemple, a Espanya són exemples TVO o El Jueves i Charlie Hebdo a França. Un altre format és l'àlbum europeu.
amb dimensions al voltant de 30 a 23 centímetres en tapa dura i a tot color. La quantitat de pàgines depèn dels autors, igual que la seva periodicitat. I el tercer format són les integrals i edicions especials. És un format utilitzat per recopilar una obra en un sol tom o diversos treballs d'un mateix autor. I fins aquí aquest microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Us hem acompanyat a conèixer una mica més què és el còmic europeu. Us esperem a la propera.